una mínima infraestructura on poder instal·lar-se les empreses. Perquè en aquest moment no en tenim cap. En aquest moment no hi ha ni un sol metre quadrat de sòl industrial ocupable per les empreses que volen vindre o que pogueren voler vindre o per les empreses del casc que estan dins del casc urbà per anar-se'n fora i per modernitzar-se. No n'hi ha ni un sol metre quadrat. En 11 anys, aquest Ajuntament ha desenvolupat tots els sectors residencials i no n'ha desenvolupat cap industrial. I els intents que ha tingut per desenvolupar els sectors industrials han fracassat. I la mateixa Generalitat ens ha deixat tirats en un projecte després de pràcticament 8 o 10 anys de negociació i de gestió. Amb l'excusa que el moment no s'ha apropiat. Ara resulta que la Generalitat ha estat a especular i fer negoci en els terrenys industrials. Això és el que ens ha passat? Doncs no. És necessari que l'Ajuntament de Carcaixent, negociant amb les administracions de la Generalitat, negociant amb l'administració de l'Estat, ja sigui el CEPIVA o el CEPES o qui vulgui negociar, o ja siga directament posar-se d'acord amb els propietaris, perquè ens consta que n'hi ha algun sector en el qual els propietaris es podrien fer endavant i dinamitzar una xicoteta àrea industrial, és necessari fer això. Perquè és que si no, l'Ajuntament no tindrà tampoc ingressos. Penseu que les indústries al final paguen ingressos.